Com a suport a la crida internacional Occupy Wall Street, també els indignats a Barcelona han acampat a la porta de la Borsa per evitar que el passat dilluns obrís les portes. Amb un ambient festiu i de protesta s'instal·laven per difondre el missatge que segueixen indignats i que res no ha canviat des de l'acampada. Finalment, i un dia després de l'enregistrament d'aquestes imatges, han estat desallotjats pels Mossos d'Esquadra. Aquí vam començar des d'ahir al matí, es van fer dues xerrades, primer d'Enric Duran, després d'ATAC, del col·lectiu ATAC. Després va haver el dinar popular, on tothom va poder aquí menjar i repetir, vull dir, hi havia molt de menjar. I a la tarda es va fer una presentació d'un cotxe amb energies alternatives, amb hidrogen, i es va fer una xerrada sobre diferents energies netes per circular amb cotxe. Després es va fer una xerrada sobre un projecte de Coaldea, i després vam fer un taller de castells que el vaig muntar jo i en poca estona vam fer un parell de castells i vam tapar les càmeres que ens estaven vigilant tota l'estona i vam fer amb 2 columnes. L'assemblea vam decidir que uns quants ens quedaríem aquí a dormir, portem des d'ahir, jo he marxat al matí i ara he tornat i és estar permanentment aquí, ara ha agafat la manifestació, alguns companys es quedaran aquí durant la manifestació i després seguirem aquí. Al mateix moment, a la plaça de Catalunya es preparava enmig d'un fort ruixat la manifestació convocada contra les retallades i la privatització de serveis públics. Malauradament, d'un bon principi, semblava que l'afluència es veuria afectada per la pluja. Tot i així, la gent convocada bàsicament per internet i xarxes socials no van faltar a la cita i van convertir la protesta en multitudinària. Creiem que és un moment que s'han d'unir tots els moviments i totes les lluites que s'estan portant. I una manera petita, però una manera que podem aportar, és que cada dimarts ens reunirem a la plaça Catalunya amb una samarreta que dirà «Seguim indignats» i donarem voltes a la plaça Catalunya com en otros tiempos las madres de la plaza de Mayo i volem que sigui un punt de crida, de referència, perquè gaires coses no han canviat. El target d'assistents va ser molt divers i multicultural, fet que demostra que el col·lectiu està en fase de creixement constant i que no s'aturen les seves activitats ni assemblees, i que cada cop més gent es veu afectada per la situació de crisi i de mala gestió dels governs, bancs i altres grans organismes de poder. D'entre els crits que es podien sentir, la gran majoria feien referència a les retallades en sanitat i educació, a desacord dels manifestants amb la gestió de les grans economies, que segons ells són culpables dels grans desastres financers i de la poca transparència dels governs. La protesta va transcórrer sense cap incident des de la plaça Catalunya fins a l'Arc de Triomf, on es van reunir de forma assembleària per decidir què fer amb l'acampada a la Borsa. ¡Os afectará a vosotros! Estamos con vosotros, somos españoles como vosotros e intentamos apoyaros en todo lo que podamos. Hemos estado en Madrid, hemos estado en Plaza Cataluña, yo he estado recogiendo firmas para echar el embajador sirio en Plaza Cataluña, apoyando vuestra causa y intentar que apoyéis nuestra causa. Entonces hemos venido aquí para estar con vosotros y para que también os solidaricéis un poco con nosotros y también estéis con nosotros y que salgáis en nuestras manifestaciones. Y a ver si entre todos conseguimos una libertad, una democracia verdadera, tanto en Siria como en España, como en todos los países del mundo. En una tarda plujosa que donava a entendre una baixa assistència, els indignats s'han congregat a plaça Catalunya per a dur a terme una manifestació en contra de les retallades en educació i sanitat. Però malgrat la pluja, la gent no ha fallat a la cita i s'han superat les previsions. La manifestació ha acabat a Arc del Triomf amb una assemblea conjunta amb els acampats a la Borsa per decidir què fer a partir d'ara. Aquestes són les proves que el moviment 15M segueix viu. Guillem López, B5 Televisió.